Benvinguts al canal. Repetiré 2 vegades cada frase. Al final del dictat trobareu el text per fer la correcció. Comencem. Dictat 1. Tot va començar com un joc. Punt i seguit. Tot va començar com un joc. Punt i seguit. Un joc fort, coma. Un joc fort, coma. Tot s'ha de dir. Tot s'ha de dir, coma. Però al principi no era una altra cosa. Però al principi no era una altra cosa que un joc i nosaltres teníem totes les de guanyar. I nosaltres teníem totes les de guanyar, coma. Per què teníem totes les cartes? Per què teníem totes les cartes? Punt i seguit. La història era senzilla. La història era senzilla. 2 punts. El profe d'anglès s'havia carregat la Laura al juny. S'havia carregat la Laura al juny. Perquè ella li havia dit que l'anglès que ensenyava era una llengua encarcarada. Perquè ella li havia dit que l'anglès que ensenyava era una llengua encarcarada. I cavernícola que no molava gens. I cavernícola que no molava gens. I no es parlava en cap ambient una mica enrotllat. I no es parlava en cap ambient una mica enrotllat. Punt i seguit. Amb aquell anglès, li va dir un dia a mitja classe, ni tan sols no es podien llegir les revistes. Ni tan sols no es podien llegir les revistes, ni entendre les lletres de les cançons de moda. Punt i el tío va i la penca. Punt i seguit. I el tío va i la penca. Punt i seguit. Per insolent, tu, diu, punt. Per insolent, tu, diu, punt i seguit. Nosaltres ens havíem promès que la venjaríem deixant en ridícul aquell tifà. En una cançó que cantaria mig país. Punt i seguit. Per què la Laura tenia raó? 2 punts. Aquella manera de parlar i d'escriure ja no es portava. Ni a l'Anglaterra més refinada ni tan sols a la cambra dels lords. Ni a l'Anglaterra més refinada ni tan sols a la cambra dels lords. Punt i seguit. I va i la penca. Punt i seguit. Doncs si volia guerra estàvem disposats a tornar-li el gest. Punt i seguit. El podien treure en una cançó i així tothom sabria quina mena de porqueria fastigosa ens ensenyaven en aquella classe. El podien treure en una cançó i així tothom sabria quina mena de porqueria fastigosa ens ensenyaven en aquella classe. Punt i seguit. Així se'n recordaria cada vegada que engegués la ràdio i passaria una mica del canguelis que ara per ara sempre toca els mateixos. Així se'n recordaria cada vegada que engegués la ràdio
i passaria una mica d'alcanguelis que ara per ara sempre toca als mateixos. Punt i final.